Crec que és un llibre fàcil de llegir, que no té, òbviament no té pretensions literàries en absolut, però és un llibre fàcil de llegir, crec que és un llibre que pot ser útil per la gent per conèixer què passa amb aquesta història i té un cert regust de reflexió vital en el sentit de què passa pel cap d'una persona que passa per un tràngol d'aquesta manera. A l'explicar la teva història ets més conscient de la gravetat del que has passat. Perquè quan ho estàs passant, a vegades no ets conscient, estàs lluitant per tirar endavant i pegar susto, però després quan ho reflexiones, ho tornes a ficar per escrit, n'és conscient de tot el que ha passat. I llavors vaig passar de simple ser una descripció del que a mi m'havia passat, com una autobiografia, a també a convertir-la una mica en reflexions personals, sortir a les 10 de la nit i trobar el carrer Balmes sense ni una ànima, ni ningú, doncs això em va impactar. I vaig començar a pensar que això, que tenia unes reflexions sobre els malalts i sobre això, però després, efectivament, es va parar al semàfor de travessera de Gràcia amb Balmes i va esperar que el semàfor estigués verd, quan no hi havia ningú, no? Jo li vaig dir que és que no cal que et paris perquè no hi ha ningú, no? Llavors, i ella a més s'ho va pregar com, està vermell, no? Dic, no s'ha de parar. Diu, i si ve algú? Dic, home, doncs mira, i si no... Però això, la primera reflexió, és que ens han acostumat tant a la nostra vida a que hem d'obeir, que fins i tot quan les ordres són molt estúpides, les obeïm. I això una mica demostra l'educació que hem rebut, perquè des que naixem, el primer que se'ns inculca és a obeir. És una mica una al·legoria del que ens està passant ara, que estem tan acostumats a que el semàfor ens pari i ens digui ara passa tu, que quan el semàfor no serveix per res, perquè no hi ha ningú, o bé el semàfor deixa de funcionar, no sabem què fer. Molta gent al llibre li ha descobert que la Covid és més que el número d'infectats, les estadístiques, i que hi ha unes històries personals que poden ser, en algun cas, molt més dramàtiques que la meva.